Per coure les mongetes necessitem un parell de pastanagues, llord, una cabeça d'alls, una ceba i 4 claus. Les deixem en remull unes 8 hores. Veureu que creixen pràcticament el doble. Les posem en una cassola amb aigua mineral i un bon grapat de sal. Quan arranqui el bull desescumem i afegim el llord, la ceba amb els 4 claus clavats, la cabeça d'alls i les pastanagues. Tapem la cassola i les deixem coure entre 1 hora i 1 hora i mitja. Tastem el punt de cocció i de sal i ja les tenim llestes. I 1 hora i mitja. Tastem el punt de cocció i de sal i ja les tenim llestes. Per coure les mongetes necessitem un parell de pastanagues, llord, una cabeça d'alls, una ceba i 4 claus. Les deixem en remull unes 8 hores. Veureu que creixen pràcticament el doble. Les posem en una cassola amb aigua mineral i un bon grapat de sal. Quan arranqui el bull desescumem i afegim el llord, la ceba amb els 4 claus clavats, la cabeça d'alls i les pastanagues. Tapem la cassola i les deixem coure entre 1 hora i 1 hora i mitja. Tastem el punt de cocció i de sal i ja les tenim llestes. I 1 hora i mitja. Tastem el punt de cocció i de sal i ja les tenim llestes.